aquí, això és una bogeria! En aquest món, res és el que sembla. Fa una estona tot era diferent, però molt diferent. Era en Ben Charlie, el meu germà. És màgia! No, Charlie! Què passa? Què? He de trobar el meu germà petit. Està canviat. Tinc superforça! Increïble. Com et dius, guerrer? Charlie. T'imaginava amb la veu més greu. M'ajudes a trobar-lo? Algú se l'ha endut. Amb els meus contactes trobarem el teu germà. No problem. Un d'ells és el millor agent secret del món. Veniu. En els últims mesos han desaparegut una sèrie de ciutadans. Són els mateixos que tenen el meu germà? N'estic en un 100% gairebé segur. Preparats per divertir-vos, lluitant a la meva arena, declaro inaugurats! Uns llocs! Que surti la bèstia! Que bé, que bé, que bé, que bé, que bé, que bé, que bé! Vinga, amb motivació! Els triceratops! Ens endinsem en territori perillós. Hola! Ben jugat! Ja venim, germanet! Que fort! Sí! No hi ha risc de morir ni res d'això, oi? Quin part de riure! M'encanta, m'encanta, m'encanta! Som-hi, Charlie! Ho podem aconseguir! Sí. Com pots menjar en un moment així? No li fas cap favor al teu germà si et mors de gana. Hola, què dius, senyor Mandonguilla? Vull conèixer la Marla. Oh, vinga, Marla!